Què tal m'escolteu? Hola. Bé? Molt Doncs bé. vinga, anem a engegar. Em permetreu, abans d'engegar, que us doni 3 vegades les gràcies. En primer lloc, gràcies per convidar la psicologia a la vostra formació. Sé que ho feu tot sovint, no té gaire mèrit. En segon lloc, gràcies per convidar en Pep Marí per parlar de psicologia aquesta vegada. Moltes gràcies, accepto el repte de bon grat. I en tercer lloc, moltes gràcies per regalar-nos, però avui per regalar-me, 2 horetes de la vostra vida. Tal com està el pati, amb la que està caient, 2 horetes són una barbaritat. Així que, si vosaltres em doneu tant, jo també us haig de donar molt a vosaltres. A veure si aconsegueixo que quan acabi aquesta formació la psicologia us agradi encara més del que us agrada ara mateix, que ja suposo que deu ser molt, si no, no estaríeu aquí connectats. Gràcies també per això. Escolteu, com que som un públic divers i avui hi ha una mica de tot, hem pensat en una xerrada que pugui generalitzar-se a tot l'entorn del jove esportista. Enfocar-la des d'un punt de vista molt formatiu. És per això que els companys han posat un títol espectacular. L'esport no transmet valors, tu sí, tots els que estem aquí connectats sí que transmetem valors als joves esportistes. Ho estàs fent? Per contestar la pregunta, ho estàs fent? Jo us diria, mireu si compliu aquestes pautes, aquest decàleg que us proposaré aquesta tarda. Si la compliu tot, o pràcticament tot, segur que esteu transmetent valors en els joves esportistes. He pensat en un decàleg de tips, de pautes, d'estratègies que puguin ser útils per qualsevol de les persones que integra l'esport, que integra l'entorn del jove esportista, volia dir, que integra l'entorn del jove esportista. Aquestes pautes tant serveixen per profes, papes, mames, entrenadors, entrenadores, àrbitres, directius, directives, coordinadors. Crec que qualsevol persona que té una responsabilitat formativa en l'educació del jove esportista en pot fitxar alguna. Pep, vols que te les comprem totes? Que ens les apuntem totes? No, apunteu només, porteu-vos d'aquí només aquelles que creieu que us poden ajudar més. Pep, tu en diries 10, però jo me'n quedaré en 4. Perfecte. Ha tingut molt sentit, això. I el més important, no teniu per què quedar-vos amb les pautes que us doni jo. Potser, parlant, dialogant entre nosaltres, hi haurà persones que estan aquí connectades que diran pautes que us semblaran més útils que les que us proposo jo mateix. Cap problema. M'encantaria que n'agaféssiu 10 i totes les 10 les haguéssiu dit vosaltres. Segur que us som més útils, perquè jo no sóc un de vosaltres, jo no faig la vostra feina. Vosaltres sí. Segur que si amb un de vosaltres us va bé una cosa, és molt probable que amb uns quants més també. Així que el decàleg que m'agradaria que sortís d'aquí aquesta tarda no és el que us presento. El que us presento és només un punt de sortida. Que quedi molt clar això. Escolteu, no faig servir cap tipus de suport, només la interacció amb vosaltres. Per tant, us aviso, perquè qui avisa no és traïdor, és formador. Si només parlo jo, això se'ns farà molt llarg, serà un pal i no servirà per res. Us he avisat, perdreu 2 hores de la vostra vida. En canvi, si ho fem tots, entre tots, jo crec que valdrà la pena. Altres vegades ho hem aconseguit, per què avui no? Per què avui no? Tampoc som tantíssims com per no poder parlar una mica tots. La Sònia ens ajudarà en el torn de paraules. Així que engego. Escolteu, podeu participar no només per fer preguntes, podeu participar per posar exemples, per discrepar. Només faltaria que haguessin d'estar d'acord amb tot. Jo tinc la meva experiència, vosaltres teniu la vostra. Ja, però tu ets psicòleg. I què? Vosaltres també teniu formació en psicologia. Ei, si estem d'acord amb tot, serà molt avorrit i no aprendrem res. Tant de bo que puguem discrepar. Cap problema des del respecte i argumentant els punts de vista. Per posar exemples, per fer preguntes, per compartir el que us suggereix. Ei, per sumar. Per sumar, intervingueu les vegades que voleu. I si al final jo no puc parlar, demanarem 2 hores més. Engeguem. Anem per la primera pauta. Cada 2 pautes, com ens ha anunciat la Sònia, aturarem, jo callaré i escoltaré les vostres intervencions. Cada 2 pautes. Ho anirem fent així, jo crec que tindrem temps suficient. Val?
D'aquesta manera no heu d'esperar fins al final i no es fa tan pesat. M'agradaria que aquesta formació fos molt interactiva, d'acord? Jo quasi bé només proposar temes i escoltar-vos a vosaltres i dir la meva. Va, engeguem. Comencem per la primera. La primera, si jo l'hagués d'anunciar, l'hagués d'escriure, us posaria no pressionar. Doncs què fem, Pep? Exigir. No pressionar, exigir. Va, comencem per veure les diferències entre aquestes dues paraules. Hosti, Pep, això ja ho sabem. Bueno, repassem-ho. No està de més repassar. Primer, què és pressionar? És demanar una cosa a una persona que no depèn només d'ella. Per exemple, un entrenador pressiona la seva jugadora si li demana que marqui 4 gols cada partit, per exemple. Marcar 4 gols és una cosa que no només depèn d'ella, depèn de molts factors, no només d'ella. Això és pressionar. Seguim. I doncs què és exigir, Pep? Doncs mira, totalment diferent. És demanar a una persona que aconsegueixi una cosa que només depèn d'ella, 100% d'ella. Per això li podem exigir. Seguim amb l'exemple que acabo de posar. Seria exigir demanar a aquesta jugadora que cada vegada que xuti porteria, passi el que passi, com si la pilota no entra ni entre els 3 pals, és igual, passi el que passi, li exigeixo a aquesta jugadora que reaccioni ràpid, que no es quedi aturada protestant o queixant-se i que ràpidament reaccioni i ajudi el seu equip a defensar. Reacció ràpida, xut igual a reacció. No vull que et quedis parada protestant o queixant-te o buscant excuses. Vull que vagis a ajudar ràpidament el teu equip i després ja en parlarem. Veieu la gran diferència que hi ha entre marcar 4 gols i reaccionar cada vegada que xuto porteria? El primer depèn de tot l'equip i del rival. El segon només depèn d'ella, de la seva actitud. Pep, quanta pressió hem de posar en els nostres jugadors, jugadores, en els nostres esportistes? Quanta pressió? 0. Gens. Ah, no? No, ja ho fa la competició. És més, si em deixeu posar filosòfic, ja ho fa la vida. No cal que li poseu pressió. Pep, i quanta exigència? Molta, molta. Segons com, tota. Un 10. Això sí, sempre partint de les possibilitats de la persona que esteu entrenant, que esteu educant, que esteu formant. Una persona tindrà unes possibilitats del 0 al 10 de 6, doncs 6. Una altra persona tindrà unes possibilitats del 0 al 10 de 9, 9. Una altra 3, doncs només 3. El 100% del que pugui donar en aquell moment. Aquesta és la meva proposta. Trobo fonamental això. No pressionar els esportistes que s'estan iniciant i que s'estan tecnificant. Això sí, ser exigents amb ells. Només un detallet. Una vegada es va fer un estudi molt xulo, molt ben parit. Es va preguntar a molts esportistes com volien que fossin els seus entrenadors. Per dir-ho d'una manera, per definir el perfil ideal de l'entrenador segons les peticions dels propis esportistes. I una de les coses que va sortir, si voleu després en parlem, però una va ser aquesta. Els esportistes volen que els seus entrenadors, que no només els seus entrenadors, els seus profes, els seus papes, tothom, siguin exigents, que els hi demanin, que els hi requereixin. Això sí, exigència flexible. Flexible. Aquesta paraula, aquest valor, ja que la paraula valor surt en el títol de la xerrada d'avui, per mi és un dels més importants que podeu transmetre en els esportistes, des de l'esport. La flexibilitat. Exigència flexible. Però posa'ns un exemple de què seria això aplicat a el que estem parlant. A vosaltres no us coneixo, no us conec, però he treballat amb molts entrenadors i alguns d'aquests entrenadors només reforcen els seus esportistes quan compleixen estrictament al 100% l'entrenament que estava previst avui, l'entrenament que tocava, el que estava escrit en el paper, el programat. Ho trobo una greu errada. Això és inculcar la rigidesa mental. Primer perquè reforces
només quan aconsegueixen el 100%. Què passa? Si aconsegueixen el 98% no mereix un reforç. I segon, el 100% del que estava previst avui. Us proposo que en lloc de reforçar el 100% el compliment del que estava previst, reforceu el compliment del que podia avui fer. Avui a l'entrenament deia que s'havia d'esforçar un 8. Ja, però ha tingut una molt mala nit i només es podia esforçar un 6. Doncs que s'esforci el 6. El 100% del dia, del que podia fer, no del que estava previst que hauria de fer. Siguem flexibles. D'això, molts esportistes amb els que he treballat, alguns en diuen posar-se al mono de treball i donar el 100% del dia. M'agrada aquesta copiar dels esportistes, donar el 100% del dia. Reforçar l'esportista quan fa tot el que podia fer avui. Demà potser canviarà, però avui hem donat tot el que podíem donar. Interessant. Per tant, la primera pauta que us demano és que no pressioneu, exigiu. Però encara no he entès en què consisteix aquest canvi. El punt clau és el control. Una de les frases que més dic als meus esportistes quan treballo amb ells és controla el controlable. Exigir és demanar coses que depenen d'ell, d'ella. Pressionar és demanar coses que escapen de la seva voluntat. Aquesta diferència psicològica ho canvia tot. Va, que m'estic enrotllant molt per començar. Segona característica. Segona pauta, segon decàleg, segon el que vulgueu, segona pauta que podríeu seguir des de l'entorn, sigui quin sigui el vostre rol, per educar els joves esportistes. El poso segon, però podria ser perfectament el primer. No confondre necessitats. Què vols dir no confondre necessitats, Pep? Les teves, com a entrenador, com a coordinador, com a pare, com a mestre, les teves necessitats amb les del fill, filla, esportista. Hi ha un lema pintat, escrit a la porta d'entrada del club d'en Messi, precisament, però no ho explico per en Messi, el club és el Newell's Old Boys, d'Argentina, Old Boys, que diu així, la porta d'entrada és ovalada, si algú ha estat allà i ho ha vist, que m'ho digui, sisplau. La porta d'entrada és ovalada i hi ha escrita aquesta frase que resumeix perfectament la segona pauta que s'estic donant. La recordo, no confondre necessitats. El lema del club diu així: si vols tenir un campió a la família, entrena't. Punt i seguit. Mentre deixa que el teu fill disfruti, gaudeixi, frueixi de l'esport. Si vols tenir un campió a la família, entrena't tu. No projectis aquesta frustració en el nano i li demanis al nano que vulgui ser campió. Per què? Mireu, una confessió només per començar. Jo no soc pare. De moment no soc pare. Però jo vaig voler ser campió d'Espanya de tenis de taula i no ho vaig aconseguir. Si tingués un fill, m'agradaria molt que aquell fill fos campió d'Espanya de tenis de taula. Per què? Perquè com que no vaig poder aconseguir jo, que ho aconsegueixi el meu fill per mi. Molt malament. Molt malament. Això és exactament confondre les necessitats. Al contrari del que us estic dient. El teu fill juga per divertir-se, no per ser campió d'Espanya. Ets tu que necessites que el teu fill sigui campió d'Espanya. Ell no ho necessita. Importantíssim, En el moment en què confoneu les necessitats, deixeu d'educar. Deixeu d'educar. I possiblement esteu fent el primer que dèiem fa un moment. Pressionar. Aturem-nos aquí. Fem la primera parada aquí. M'agradaria que comentéssiu coses que tinguin a veure amb aquests dos punts. Això sí, al final de tot, si voleu dir alguna cosa que no heu pogut dir en cap moment, doncs al final la podem dir. Però ara m'agradaria que els comentaris, les preguntes, les aportacions anessin al voltant de la vostra experiència respecte a aquests dos punts. No pressionar, exigir, no confondre necessitats. Partir de les necessitats reals del nano, no les teves. Dono la paraula a la Sònia perquè vagi donant torn d'això, de paraula, a les persones que vulguin intervenir. Endavant.
Podeu aixecar la mà des de reaccions o podeu posar-ho al xat. Hi ha alguna intervenció? Algú de vosaltres té alguna observació? Jo en tinc una, no sé si em toca, no vull passar per davant de tothom, però si no et faig jo la pregunta, Pep. Endavant les atxes. Endavant les atxes. Clar, és com impossible no estar d'acord amb aquestes dues frases, amb aquests dos primers punts del decàleg. No pressionar, exigir i no confondre necessitats. Però com es fa això? O sigui, jo entenc potser que els entrenadors, entrenadores que estan aquí són els primers conscienciats amb això, però tenim una altra figura que jo soc 3 vegades, que som els pares i les mares que estem a la graderia. I de vegades t'has d'aturar i has de pensar, perquè el que més estimes està al terreny de joc, però això no evita que de vegades cridis, t'enfadis i donis directrius contràries a les que li està donant l'entrenador. Com ho fem els pares i les mares ajudant també a la feina que fan els entrenadors i entrenadores i monitors per no confondre necessitats i per no pressionar en els nostres fills esportistes? Carai, Sònia, això podria ser una xerrada. Només contestar la pregunta de la Sònia podria ser una xerrada diferent. Anem per pams. A veure si us puc donar 2 o 3 tips que us ajudin a portar-ho a la pràctica, perquè clar, dir-ho és molt fàcil, és el que ha dit ella, no hi ha ningú que estigui en desacord amb aquestes frases, però explica'm com es fa això. Som-hi. Primera idea, parlant molt amb l'entrenador, i si no amb l'entrenador, amb el coordinador del club, de l'escola, el director tècnic, qui sigui, per tal que t'expliquin què s'espera de vosaltres, com es fan les coses aquí, per tal que puguem consensuar la política educativa i tots anem en la mateixa direcció, per tal de repartir-nos la feina. Mira, m'agradaria que durant el partit us limitéssiu a animar. Tot el tema d'instruccions tècniques, això ja ho dono jo. Per cert, si hi ha algú que considera que estic fent alguna cosa malament, els dilluns a la tarda, a partir de les 6, em podeu venir a veure i en parlem. Però en el camp, sisplau, no dieu res. Tot el tema tècnic me'l deixeu a mi. Vosaltres només animeu. Parlar amb els coordinadors, parlar amb els monitors, parlar amb els entrenadors, per tal de posar-nos d'acord i repartir-nos la feina des de la graderia. Una idea. Parlar, comunicació. Per què? Per repartir-se la feina. Treballar en equip vol dir això. Cadascú té el seu rol. Ens repartim la feina. Tots amb el mateix objectiu, l'educació del nano, però cadascú fa un trosset d'aquesta feina. I respecte als altres que fan altres trossets d'aquesta feina. Primera idea, parleu amb els entrenadors, o amb els coordinadors, amb qui sigui. Parleu amb els tècnics, sisplau. Parleu amb el club. Segur que el club té alguna iniciativa per parlar amb vosaltres, però si no, forceu-la a vosaltres, demaneu-la a vosaltres. Segona idea, pregunteu als vostres fills com us agrada que us animem. Què us ajuda més que fem des de la grada? Que ho diguem d'aquesta manera, d'aquesta altra, que quan les coses van malament t'animem o no et diuen res? Com t'agrada que ho diem, de quina manera, una mica, no per fer cas al que us diuen, no per fer el 100% del que us diguen, sinó per tenir-ho present. El sol fet de preguntar-ho et compromet una mica a l'hora de portar-ho a la pràctica, perquè si et diu prefereixo que només m'animeu quan les coses van bé, doncs els animem quan les coses van bé. Intenteu fer un vestit a mida del que més ajuda el vostre fill o la vostra filla. Pregunteu-lo, perquè primer, si ho pregunteu, ja no ho heu d'endevinar, perquè us ho estan dient. I segon, si ho pregunteu, teniu una mica l'obligació de respectar-ho, perquè si no, perquè carai ho pregunteu. Això us compromet una mica. Us compromet una mica. Tercer, fins ara, fixeu-vos bé que he esgotat la via del diàleg. Parleu amb els entrenadors, us he dit, i parleu amb els vostres fills. Ara anem a vosaltres. Recordeu el que està en joc en aquest moment. No us confongueu. Està en joc l'educació del vostre fill, de la vostra filla. No ens tornem bojos perquè els partits no es guanyen, no ens tornem bojos perquè el vostre fill juga poc. Això és molt poc important. Aquí venim a aprendre hàbits, valors, recursos que ens serviran durant la resta de la vida. Si em pregunteu, de tots els que hi ha allà, quants arribaran a ser professionals, el número és tan petit que no m'atreveixo ni a dir-lo. És més, si em pregunteu, el meu fill o la meva filla arribarà a ser professional? Us dic no. Home, però Pep, alguna possibilitat hi hauria d'haver-hi. Sí, una potser entre 10.000
I ens aferrarem a aquesta possibilitat. Aquí no venim no sé, per quedar primers, per guanyar premis, les nostres fills. Aquí en joc hi ha una cosa, coses com aquestes que el perdeu. Perquè, ostres, si el meu fill no juga tots els minuts que es mereix, jo ja em poso molt nerviós i em descontrolo i dic coses que ja no hauria de dir. És que aquí venim per jugar els minuts que es mereix o venim a d'altres, una sèrie de coses que li serviran per la resta de la seva vida. És molt important que no perdeu els nervis i els perdeu quan desenfoqueu l'objectiu. Perquè l'objectiu, insisteixo, és l'educació. No és que sigui el millor de l'equip. És que treballi en equip, és que ajudi a un company que necessita ajuda. És que faci coses que potser per ell no faria, però les faci per l'equip. Aquest és l'objectiu. No si l'equip guanya o perd. Això no és tan important en aquest moment de la formació dels vostres fills. Tinguem-ho present, perquè això ens pot descontrolar si no ho tenim present. És que estan perdent, Pep. Ja, però i? Home, és que tota la meva autoestima depèn de que guanyin. Home, llavors tu tens un problema, has d'anar al psicòleg. Si tota la teva autoestima depèn de que guanyin el partit, hòstia, tu aquí vols dir que no fotem. Si necessites autoestima, apren a viure, ves al psicòleg, no facis servir l'activitat del vostre fill per guanyar autoestima. Això no en els nanos. Seria bon consell. No transcurs. M'agradaria aquestes més que sumes. No només un mal exemple als altres pares i als altres esportistes, sinó que la teva presència posa més nerviós encara el teu fill o la teva filla que està jugant, que està a la pista. Ostres, doncs potser fins que no aprenguis a comportar-te a la graderia, potser no hi hauries de ser, Potser no hi hauries de ser. Si cada vegada que trepitges una graderia la lies, tu, potser abans n'aprenem i després o ho mirem des de ben lluny, saps? Que no et vegin. I ens anem acostant a mesura que anem agafant autocontrol. Demanem ajuda a altres pares que potser han passat per aquesta situació. Però, insisteixo, si tots aquests consells no han funcionat i no ets capaç de controlar les teves emocions, potser no ets un bon exemple a seguir. Ja no només pel teu fill o la teva filla, per la resta de nanos que estan jugant allà. Jo contestaria això de moment, Sònia. Jo voldria fer algun comentari al respecte. Endavant. No, jo em sembla perfecte tot el que estàs dient, perquè, clar, això és l'ideal, no? Jo el veig una mica utòpic, perquè aquí som 50 persones i en el món de l'esport en general, no sé quants n'hi ha al voltant de Sabadell, entre entrenadors, pares, això, som multitud. I jo diria que, esclar, que aquí hi ha una tasca formativa extraordinària i que em sembla que és molt difícil d'arribar a aconseguir. La prova la tenim avui, que aquí som 50 i encara no sé dels 50, veig que em sembla que al final n'hi ha 28 o 29, el qual vol dir que el ressò que pot tenir és molt limitadet, no? Però llavors penso això de la pressió. Jo crec que la pressió, és veritat el que dius, i que no s'ha de pressionar i que s'ha d'exigir. Però és que jo penso que la pressió també ve de fora. Ve de fora. I inclús la pròpia competició posa pressió. I llavors, esclar, jo veig que, no sé, per exemple, el Sabadell de futbol actualment, que estava anant molt malament, collons tenien una pressió extraordinària pel fet de dir sortim d'aquí d'on estem a baix, no? I els jugadors i potser l'entrenador que hi va haver-hi anterior no va saber-ho prou fer i l'actual poder ho ha sabut fer o ha sabut trobar la tecla per d'allò. Però la pressió no ve per lo que feia l'entrenador, ve perquè la competició està estructurada d'aquesta forma que és que si no baixen de categoria, i si no baixen de categoria, a més, el pressupost se'n va en l'aire i la directiva podrà de plegar i no sé què més, no? I això parlo d'un esport semiprofessional. Si anem a l'esport més amateur, doncs encara també, amb altres escales, i això també pot passar el mateix, no? I veig que això està bé. Jo crec, jo ja soc veterano i em coneix la Sònia, dec ser el més gran de la colla que esteu aquí, dec ser el més gran, i he estat practicant d'esport, he fet una mica d'entrenador, i ara actualment faig una mica com de dirigent i tal, en llocs. I he anat en camps a veure i, esclar, dius, ostres, hi ha molt treball a fer, això, aquesta tasca que avui aquí es fa amb això de formar,
o de transmetre valors. Jo crec que transmet valors a l'esport, però vull dir que, escolta, hi ha una feinada, vull dir, perquè, quan has dit això parlem dels pares, tremendo, vull dir, bueno, no m'allargo més, ja he dit tot el que havia de comentar sobre això. Gràcies. Moltes gràcies per posar el dit a la llaga amb aquestes dues qüestions. Precisament perquè són poquets, precisament perquè la tasca és monumental a fer, tenen sentit aquestes trobades. Per cert, poquets. Si som 29 persones, 30 persones, per posar números rodons, jo no tinc la sensació de que m'estigui adreçant a 30 persones. Cadascuna d'aquestes 30 persones, en el decurs de la seva carrera professional, de la seva vida, influirà, formarà, educarà potser a 1.000 persones més. Potser més i tot. Avui estem formant els formadors. Això és una responsabilitat molt gran. Avui no som 30, avui som 30.000. L'auditori està ple. A rebentar, Jo m'ho prenc així. Avui estem formant a persones que formaran persones. Això es pot amplificar, això es pot multiplicar si treballem en equip, Cadascun de vosaltres, aquestes pautes, pot deixar de pressionar 1.000 persones. Alerta amb això, I segona, dieu, ja va, sí, però és que a vegades la pressió ve de fora, justament. Justament per això no en posem més des de dintre. Ja n'hi ha prou des de fora. És més, de vegades fins i tot més de la que poden controlar. Per tant, justament per això aquest és un altre motiu per no posar més pressió des de dintre. Perquè anem sobrats de pressió, de la que ve des de fora. Aviam, que la pressió no és una cosa que estigui només en l'àmbit de l'esport. La pressió també està en molts àmbits professionals, la pressió també està a la vida. És una cosa que hem d'aprendre a tolerar. I l'esport potser és una magnífica oportunitat, un context molt controlat, on si tu no controles la pressió no passa res, bueno, sí que perds el partit. Ja, i què? Això et canviarà la vida? No, home, no, fotem aquests nivells que estem aquí, Aquests nivells que estem aquí. A nivell professional ja és una altra història. Justament perquè la pressió és una cosa que hem d'aprendre a tolerar, potser l'esport és un àmbit perfecte per aprendre-ho. Perquè, primer de tot, la pressió que et posa l'esport és progressiva, des de que comences fins que ets professional, la pressió va pujant, i segon, en un context controlat, on aquesta pressió hi ha gent que t'ensenya a tolerar-la i aquesta pressió, escolta, si al final no la toleres, tampoc passa res. He fallat un penalti. Bueno, sí, però això no t'enfonsa la teva vida. S'ha d'aprendre a tolerar aquesta pressió. D'acord? Gràcies per aquestes intervencions, mestre. No sé, Sònia, si hi ha alguna paraula més demanada per aquí, algun comentari més? No en tenim cap més, Pep. Sí? Doncs sí. Endavant. Sí, hola. Hola. Hola, sí. Bueno, hola, me habéis cerrado el micrófono. Et sentim, Mercedes. Ahora. Sí. ¿Me escucháis todos? Sí. Vale. Bien. Bueno, yo lo que quería comentar simplemente es que nosotros somos una escuela de karate. Es completamente diferente a lo que es un trabajo con un equipo. Nosotros trabajamos con un grupo muy grande de personas, pero a cada uno le tenemos que dar aquello que necesita. Es completamente diferente. Entonces, cuando salen a competir, salen de forma individual. La competición por sí mismo ya les hace una presión tremenda, solo por la competición. Entonces, lo que nosotros intentamos es quitar hierro a esta competición e intentar que se centren en ellos mismos, intentando superarse a sí mismos. Siempre le decimos, a ver, tú no estás peleando con nadie, tú estás peleando contigo mismo. Siempre que lo hagas lo mejor que puedas, ya es suficiente. Pero es igual, o sea, los padres, los amigos, o sea, esa presión exterior les puede. O sea, muchas veces tenemos problemas con niños que aquí entrenando son maravillosos y cuando llegan a la competición se hunden. Y se hunden precisamente por la presión que reciben de todo el entorno. Y esto muchas veces lo intentamos solucionar, intentamos hablar con ellos, intentamos gestionarlo, pero es muy fuerte, toda esta presión exterior es muy fuerte. O sea, no sé, tenemos que encontrar la manera de quitarle esta presión a los niños y todavía no hemos descubierto cómo hacerlo. Los niños y los no tan niños, porque tenemos chavales de 20 y pico, 30 años que están compitiendo y que siguen con esta presión y hay veces que les dura toda la vida. Y es complicado,
es muy complicado. Entonces, transmitimos valores individualmente a cada uno, pero lo que es la presión es lo peor que tienen. Tienen que luchar contra todo el entorno y esto es muy, muy fastidiado. Nada más quería hacer este comentario, a ver si me podéis ayudar un poquito en este aspecto. Nada más, dices, nada más y nada menos. Anda que no. Vamos a ver si os puedo ayudar. Un par de ideas también por ahí. Primera idea, para que esto funcione, esta manera que tenéis de ver la competición y no únicamente verla, sino transmitir esta forma de quitar hierro, habéis dicho, me ha gustado mucho, y sobre todo lo que más me ha gustado, que tiene mucho que ver con lo que he dicho de exigir, pedirle lo que depende de él. Me ha encantado este punto que ponéis de comparación, no con mi rival, no con los demás, sino conmigo mismo. Aquí se trata de superarme a mí. Superarme a mí mismo, esto sí que depende de mí. Superar al rival ya no. Exacto. Vale, pues este enfoque, esta filosofía me parece genial, genial, para poder rendir en competición y para aprender a tolerar la presión. Pero, ¿qué pasa? Que solo lo entendéis vosotros así. A la que cambiamos de escenario y nos vamos a los padres, a los amigos, el tema ya no se entiende así. Entonces, lo que os faltaría sería consensuar con ellos esta forma de funcionar. Meterlos en una sala y explicarles, nosotros lo entendemos así, pero para poder ayudar a vuestros hijos, vosotros también tenéis que entenderlo así. Porque si nosotros se lo vendemos así y vosotros se lo vendéis de otra manera, esto no va a funcionar. Somos los adultos, somos nosotros los que nos tenemos que poner de acuerdo. De aquí no se sale hasta que no nos pongamos todos de acuerdo en la manera de enseñarles a competir. Nosotros creemos que esta es la mejor. Nosotros que somos los profesionales creemos que esta es la mejor. ¿Ustedes qué tienen que decir? Hasta que no nos pongamos de acuerdo con eso y que todos vayamos en la misma dirección, rememos todos en la misma dirección, todos le quitemos el mismo hierro a la competición, todos les pidamos, les exijamos que se superen a sí mismos en lugar de pedirles que superen a sus rivales, hasta que no nos pongamos todos de acuerdo en eso, no tendremos éxito. El enfoque es genial, pedagógicamente es genial, un 10, pero os falta un detallito, convencer a todo el entorno de vuestros karatecas de que esa es la mejor forma de funcionar. El trabajo es monumental, pero puede valer mucho la pena. Y vosotros lo tenéis un pelín más fácil por el hecho que has dicho, pero solo un pelín, de que son deportes individuales. A ver si podemos ir por ahí. Primera idea, consensuarlo con el entorno. Hablar y no parar de hablar hasta que todos lo veamos de la misma manera. Que vuestra manera de verlo sea nuestra manera de verlo. Una idea. El problema no es ponerse nervioso. Todo el mundo se pone nervioso. Es normal que se pongan nerviosos. Va mucho, han entrenado mucho, les hace ilusión. Ese no es el problema. El problema es cambiar cosas en mi forma de funcionar por culpa de ponerme nervioso. Son esos cambios, esas cosas que dejo de hacer, que en la competición no hago y sí que hago entrenando. O al revés. Lo hago siempre, pero aquí hago cosas nuevas. Son esos cambios que yo introduzco en mi manera de funcionar los que me hacen fallar. Insisto, el problema no es ponerse nervioso, el problema es cambiar cosas. Si nos damos cuenta de cuáles son esas cosas, las podemos dejar de cambiar. Ayudarles como entrenadores, como personas que les conocéis y miráis desde afuera, ayudarles a descubrir qué cambian bajo presión. Lo primero que necesitamos es que se den cuenta vuestros karatecas de qué cambian cuando van a competir. En cuanto sepan qué cambian, igual deja de cambiarlo y solucionamos parte del problema. Esa es mi propuesta. Gracias por tu intervención tan de las que suman. Gracias. Creo, Sonia, que había otra palabra pedida por ahí. Sí, yo. Eso Acá, es. Jorgelina, ¿qué tal? Gracias, Marcelina, por intervenir. Yo pensaba mientras comentabas estos dos puntos que me parecen muy importantes y lo que dijiste al principio de como el tiempo, ¿no? De dedicarte el tiempo, estas 2 horas, ¿no? También pensaba qué importante es dedicar el tiempo a eso, a conocer las necesidades de cada persona, de cada niño, ¿no? Porque no siempre van con nuestras necesidades, ¿no? Y a veces uno exige sobre lo que uno necesita
y no sobre lo que el niño realmente puede ir a disfrutar, a pasarla bien, a ser amigos, como esas cosas que por ahí no tienen que ver tanto con nuestra necesidad, ¿no? Entonces pensaba en eso, ¿no? De lo importante también de tomarse el tiempo también con los padres para explicar que por ahí lo que el padre quiere o el padre o madre quiere sobre ese niño no es lo que el niño va a buscar cuando va a jugar al fútbol, por ejemplo, o a cualquier deporte, ¿no? Yo digo fútbol porque, bueno, estoy en un club de fútbol. Pero pensaba eso, me llevó a pensar esa reflexión. Marcelina, mil gracias por explicar mejor que yo la segunda pauta, no confundir necesidades. La mejor manera de no confundir necesidades consiste en saber cuáles son las tuyas y cuáles son las suyas. Si tienes claro cuáles son esas necesidades, es más fácil no confundirlas. Pep, ¿cómo puedo saber cuáles son sus necesidades? Habla con él y pregúntale, o con ella, y pregúntale, ¿qué te gusta más del deporte? Igual ahí, cuando te responda eso, ¿qué te divierte más de ser un miembro de este equipo, de ser una integrante de este equipo? Igual te está diciendo qué es lo que necesita. Imagínate que te dice, yo lo que más valoro es las amistades que estoy haciendo aquí. Vale, pues está claro, lo que necesita es socializarse, necesita aceptación, sentirse parte de un equipo, integrado, valorado, uno más. Eso se lo da este deporte de equipo. Está bien, pregúntale qué valora más de su experiencia deportiva, igual de ahí puedes acabar sacando qué necesita. Y lo que necesita, ¿qué es? Lo que le ha llevado a practicar este deporte y estar donde está. Eso ella. Es tu hijo o tu hija. Y ahora vamos a ti. ¿Y tú? ¿Qué necesitas tú? Claro, sí, también te lo puedes preguntar. Yo como psicólogo te puedo ayudar. Todas las personas necesitamos 3 cosas a nivel psicológico, no más. Creo que se puede resumir, se lo digo sinceramente, en 3 coses. Crec que sí que es pot resumir així. Seguretat, sentir-nos segurs, sentir-nos que controlem la història, és a dir, Pep, quan controles què sents? Confiança, doncs això. El contrari què és, Pep? Por. Si sents por, no estàs segur. No estàs segur. Primera necessitat, seguretat. Segona necessitat, acceptació. Sentir-nos acceptats per les persones que considerem que ens agradaria que ens acceptessin. Sentir-nos importants, estimats, tinguts en compte, valorats, protagonistes, això, tot això. Segona necessitat, acceptació. Tercera necessitat, sentit. Què vols dir, Pep? El sentit de la vida? Sí, però no només. Per exemple, el sentit d'aquesta formació que estem fent avui. Creure, les persones només invertim esforços i il·lusions si creiem que val la pena. Ha de tenir sentit per nosaltres, si no, no invertim. Bé, doncs pregunta't quina d'aquestes 3 necessitats tens tu. Hòstia, Pep, ajuda'm una mica més. Va, t'ajudo una mica més i canviem. Mira, si necessites seguretat, és a dir, si et falta seguretat, ets una persona que preguntes molt, que dubtes molt, que tens certa aversió, certa por al canvi. Et fan una proposta per canviar i no ho proves, no ho intentes. Si no ho intentes, preguntes molt, tens molts dubtes, et costa prendre decisions, potser et falta seguretat. Ostres, ara sí que m'estàs ajudant, Pep. Bueno, seguim. Pep, com sé que em falta acceptació? 2 possibilitats. O crides molt l'atenció, la lies parda contínuament perquè la gent estigui per tu, o bé, tot el contrari. Passes desapercebut, t'amagues, no participes, t'aïlles. De fet, passar desapercebut és la manera de cridar l'atenció de la gent vergonyosa. O bé la lies parda o bé passes desapercebut. Són 2 maneres de dir el mateix. Estima'm més, sisplau, estima'm més. Tercera necessitat, sentit. Pep, com podem saber que ens falta sentit? Perquè no persistiu en l'esforç. Perquè comenceu però no acabeu. Piqueu molt però no arribeu fins al final. Us escaquegeu. Ho deixeu a mitges. Per què? Perquè no té sentit. No li trobeu cap sentit. Per això ho deixeu de fer. No persistiu. Gràcies, Marcelina, perquè ens has permès explicar una cosa que ens pot ajudar molt, que és el que deia la Sònia. Vale, Pep, no confondre necessitats. Perfecte. Vale, però això com es fa? Tinguem clar
quina d'aquestes 3 necessitats té el teu fill, la teva filla, per què fa esport, de quina d'aquestes 3 necessitats li satisfà, li cobreix l'esport, i segon pas, quina necessito jo. Quan tens clar què necessites i què necessiten, és més fàcil no confondre. Ei, si us sembla, anem a continuar. Perdona un moment. Sí. Tenim una última pregunta. Dic última per això mateix que anaves a dir, perquè potser ens falten 4 blocs. La tenim al xat. Es del Fede. Diu, Pep, ¿cómo hacemos para gestionar un equipo con diferentes tipos de necesidades entre sus integrantes? Espectacular. Proposta. La psicologia fa vestits a mida, mai uniformes. M'encanta la pregunta del Fede, perquè ha interpretat correctament això. Com ho fem? Deixant un espai de l'entrenament on puguem dedicar-nos a satisfer les necessitats individuals que tenen els integrants del teu equip o del teu grup d'entrenament, com abans parlàvem del karate. Però què vols dir, Pep? Deixar mitja horeta per atendre les necessitats individuals de cadascuna de les persones que estàs entrenant. Ja, però amb mitja horeta no arribo a tots. Ja no, bueno, si entrenes 3 dies, doncs 3 mitja horetes, doncs planteja't, per exemple, 2 persones en cada mitja horeta o 3 persones en cada mitja horeta. Aquests ja els he fet avui, que és dilluns, el següent entrenament és dimecres, m'apuntaré 3 persones més per intentar cobrir les seves necessitats. La resposta pel Fede és reservant un espai de l'entrenament. Ja, Pep, però jo només tinc 1 hora. Doncs en lloc de, si tens només 1 hora per entrenar, en lloc de dedicar mitja horeta, fes 10 minuts. Deixar un espai, reservar un espai a l'entrenament per atendre les necessitats individuals que no queden cobertes amb el treball que fas grupal. Aquesta seria la idea. Fins i tot, si és possible, podríeu quedar fora de l'entrenament. Ui, Pep, impossible, si tenim els dies que tenim. No, quan dic fora de l'entrenament vull dir, si entreneu dimarts i dijous, a partir de les 7 fins a les 9, vull dir, o just abans de començar l'entrenament una mica abans o just després. Muntar-te reunions una mica abans, que puguin venir 10 minuts o 15 minuts abans i després. I ho vas fent rotatiu, de tal manera que en un mes has pogut parlar, atendre les necessitats de totes les persones que integren el teu equip. Gràcies, Fede. M'encanta perquè la Sònia, com que ha intervingut primera, ha marcat estil. Pep, molt bé, ens estàs parlant del què? Ja, però i el com? I m'esteu preguntant tota l'estona el com. I això és un molt bon senyal, perquè vol dir que ho voleu aplicar. Vol dir que ho voleu aplicar. Veus? Ara un altre cop aquí. Continuem. Totes les preguntes que no hagin quedat contestades ara poden quedar contestades en els següents blocs. Cap problema. Podem anar acumulant, Cap problema. Però m'agradaria acabar. Seguim. 2 més. Primera, una que pràcticament ja està contestada, perquè heu intervingut molt en la línia dels pares. La tercera pauta que us vull proposar és la resposta a una pregunta molt interessant, que seria, Pep, ara m'adreço als pares, sobretot, ara, perquè segur que n'hi ha molts aquí. Pep, com a pare i com a mare, què puc fer jo per contribuir a l'èxit del programa esportiu en el que participen els meus fills? I quan dic èxit, no em refereixo a l'èxit només esportiu, que també, per suposat, sinó també formatiu, perquè ho aprofitin a nivell personal. Què poden fer els pares per contribuir a aquest èxit? Una cosa, que s'assembla molt a no confondre necessitats. Són 3 paraules, també. Ser només pares. En el moment en què els pares i les mares comenceu a adoptar rols, a fer feines, que no són estrictament les que corresponen a un pare i una mare, i comenceu a envair altres camps professionals, i comenceu a fer d'entrenador, comenceu a fer de representant, comenceu a fer de directiu, d'àrbitre, de preparador físic, de psicòleg. A partir d'aquest moment, a partir del moment en què deixeu de fer de pares, l'esport deixa de ser una de les millors escoles, la millor que jo coneixo, per a la vida que existeixen. Voleu que l'esport sumi? Vosaltres teniu una feina. Només heu de fer de pares. I d'entrenador qui farà? L'entrenador, per això en tenim un. I de directiu qui farà? Ja n'hi ha un. I de preparador físic ja en tenen un. Tenim de tot, menys de pare i de mare. De pare i de mare heu de ser vosaltres dos. Només podeu ser vosaltres dos.
Ostres, però Pep, què vols dir? Respectar el rol, la funció, la contribució, l'aportació dels altres professionals que integren l'entorn dels vostres fills. Això és fonamental, Aquesta pauta potser seria també de les més importants. Surt en tercera posició, Déu-n'hi-do. Ja està bé. Ser només pares, no confondre necessitats. S'assemblen molt aquestes dues, van molt relacionades. Insisteixo, sé que quan us poseu en les feines d'altres professionals, sé que ho feu amb la millor de les intencions del món. Mai ho dubtaré. Però algú us ha de dir, i per exemple un psicòleg és una bona persona per dir-vos-ho, que quan feu això, ja sé que ho feu per ajudar. Ho esteu fent fatal. Perquè no només no ajudeu, sinó que resteu. Quan interferiu a la feina d'altres persones. Sense anar més lluny, només portem 3 pautes, però han sortit 2 o 3 exemples d'interferència amb la feina de l'entrenador. Només començar a parlar, la Sònia ja ha dit, a vegades veus pares que diuen, l'entrenador els diu que han de fer blanc i els pares els diuen que han de fer negre. Clar, això resta molt. Això resta molt. Perquè no només confons en el nano, perquè uns li diuen que faci blanc i els altres li diuen negre, el nano ja no sap què fer, sinó que estàs traient autoritat a l'entrenador. L'entrenador, tu portes el teu fill a l'esport perquè l'entrenador l'eduqui. Ja, però li estàs traient a l'entrenador l'única cosa que necessita per educar el teu fill, que és autoritat. Ja et diré jo el que has de fer. Fatal, això. Ja et diré jo el que has de fer, és fatal. Què diu l'entrenador que heu de fer? Això. No, escolta'm a mi, jo et diré el que heu de fer. Clar, això és restar moltíssim. Confons, li treus autoritat i, per cert, li estàs transmetent, com aquell que no vol la cosa, un valor nefast al teu fill, que és, no cal que respectis les figures d'autoritat, no cal que respectis l'entrenador. M'has de fer cas a mi. No, l'entrenador no, a mi. Va, de moment aconseguiràs que passi l'entrenador, però dintre de 4 dies passarà de tu, i tu t'ho has buscat, perquè tu li has ensenyat que no cal obeir a les persones que tenen més coneixement que ell, a les persones que representen en aquell moment l'autoritat. Primera pauta, ser només pares. Ja sé que deu ser molt difícil, perquè em consulteu moltíssim. Jo no ho soc, però em consulteu molts. Dieu, Pep, com es fa això? Una mica en plan Sònia, no? Com es fa? Continuo. Aquest és espectacular. Aquesta frase que us diré ara no és meva, és d'una pedagoga. La pedagogia és una aplicació de la psicologia que estudia la millor manera d'ensenyar les coses a la gent. Com ensenyar. Com fer que la gent aprengui. Això, qui estudia això, és la pedagogia. Doncs hi ha hagut una pedagoga que va ser espectacular, la Maria Montessori, fins i tot ha donat nom a unes escoles que segueixen la seva metodologia, una de les persones que més ha influït a mi a nivell professional, que té una frase espectacular que us vull dir perquè l'apunteu. Aquesta sí que m'agradaria molt que l'apunteu, perquè aquesta no l'he dit jo, aquesta l'ha dit la Maria Montessori, i crec que us pot ajudar tant i tant a educar en els nanos que comencen a fer esport. Abans us he dit, un dels valors meus preferits és la flexibilitat. Ara en surt un altre, que m'agrada més que la flexibilitat, inclús. L'autonomia. Que els nanos sàpiguen buscar-se la vida. L'autonomia és això. Jo diria que l'autonomia resumeix la bona educació. Si tu ets un entrenador que has aconseguit que els teus jugadors siguin autònoms, jo et poso un 10. Com a educador ets un 10. Maria Montessori diu aquesta frase, la diré 2 vegades perquè tingueu temps a apuntar-la, de fet ja la teniu apuntada, perquè la podeu sobretot retenir. Diu així, qualsevol ajuda no necessària, qualsevol ajuda no necessària és un obstacle, qualsevol ajuda no necessària és un obstacle en el desenvolupament. Qualsevol ajuda no necessària és un obstacle en el desenvolupament. Us explico una anècdota. L'altre dia vaig quedar amb uns amics en una festa major. Vam quedar just al costat d'un tablau, ja em sortirà, un entarimat, on tocaven els músics. Jo vaig quedar allà amb ells i trigaven molt en venir. Jo estava esperant i vaig veure com un nen petitíssim que anava a 4 potes
va començar a pujar les escales de l'entenimat cap a l'escenari. Ell sol. Ostres, jo no sóc pare, però em va sortir la vena aquesta de pare i vaig començar a buscar entre la gent que hi havia allà, pensant dintre meu, on estan els irresponsables dels pares d'aquest nano, d'aquesta nena, que el deixen, que el tenen, que se'ls ha escapat i que està pujant sol a l'escenari i aquest nano es matarà. El primer que vaig pensar jo va ser això. La meva primera reacció va ser anar a ajudar aquest nen. Però com que sóc un friqui de totes aquestes coses, vaig pensar en Maria Montessori. I vaig dir, no hi vagis, Pep. Qualsevol ajuda no necessària és un obstacle en el desenvolupament. No el vaig ajudar, però estava molt a prop per si el nano queia, podia jo reaccionar abans que queies, i escolteu, el nen petit, pim-pam, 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 sense problemes, va pujar sol dalt de l'escenari. Aquest nen no necessitava ajuda. Era jo el que necessitava ajudar-lo. Són dues coses completament diferents. Recordeu, sisplau, aquest exemple, o recordeu, sisplau, aquesta frase de Maria Montessori. Perquè moltes vegades, una mica amb la línia del que deia la Marcelina, que quan confonem les necessitats, fem coses perquè les necessitem nosaltres, no perquè les necessitin les persones que estem educant. Sisplau, per favor, Pep, estàs dient el mateix, estàs dient no confondre les necessitats. Bueno, potser sí, però ho estic fonamentant des del punt de vista de l'autonomia. No m'enrotllo més. Per cert, abans que continuem amb el torn de paraules, gràcies perquè no em pensava que tindríem aquest nivell de participació, d'interacció. Us prometo que ho aprofitarem. Bé, de fet, ja ho estem aprofitant. Si s'acabés aquí, per mi ja ha valgut la pena. Sisplau, continuem intervenint i ara ja podeu parlar sobre 4 coses. Les 2 primeres, més aquestes 2 que us recordo. Ser només pares i aquesta frase de la Maria Montessori de si l'ajudes i no ho necessita, no l'estàs ajudant, eh? Li estàs fent una putada, eh? L'estàs tirant enrere. Endavant. Pep, al xat tenim una observació de l'Esteve Fontdevila parlant del tercer punt del decàleg, de ser només pares, que ens diu moltes gràcies per aquesta observació, però és tan difícil que s'entengui i es compleixi. Ostres, sí. Ho ha de ser-ho, eh? Ho ha de ser-ho perquè en el moment en què intervenen les emocions, el cap deixa de raonar i moltes vegades el cor pot al cap i, clar, ja ho sabeu que no ho heu de fer, no? Però ho feu. Tinc una frase que m'ajuda molt, que jo crec que a mi m'ajuda molt a ajudar-vos a vosaltres, els pares i les mares, i que us la vull regalar per si de cas, us pot ajudar una mica a portar a la pràctica aquesta frase. La frase diu així: tens raó, però t'equivoques. Papa, mama, tens raó, però t'equivoques. Què vol dir tens raó, però t'equivoques? Vol dir que sí, que tens arguments per fer-ho, però amb la manera que ho estàs fent, que ho estàs portant a la pràctica, t'equivoques perquè no estàs fomentant autonomia. Deixeu-me posar-vos un exemple que us ajudarà molt a entendre aquesta frase. Imagineu-vos que ve el vostre fill i us diu: papa, he estat comptant els minuts que jugo i sóc el jugador de l'equip que juga menys minuts de tots. Home, això és un fet objectivable, això es pot demostrar. Si ho ha fet bé, té raó. Té raó. Si vosaltres li responeu així, ostres, fill, jo també ho havia comptat i també havia arribat a la mateixa conclusió. No et preocupis, vaig jo a parlar amb l'entrenador i veuràs com aconseguiré que et faci jugar més minuts. Fatal. Tens raó, però t'equivoques. Tens raó que el teu fill és la persona que juga menys de tot l'equip, tens raó, però t'equivoques amb la forma de gestionar-ho. No ets Superman, no ets un aconseguidor, ets el seu pare, ets un educador. La manera d'educar, de gestionar correctament això seria dir-li: doncs mira, ara t'ajudaré a preparar una xerrada que farem amb l'entrenador. Jo, si vols, vindré per ajudar-te, però li diràs tu. Tu començaràs, jo t'ajudaré. I li preguntarem a l'entrenador quines coses has de millorar tu per tenir més opcions de tenir més minuts de joc. Li preguntarem què has de millorar per tenir més opcions de jugar. Anem a preparar-la. Com ho faries? Va, vinga, quines preguntes li faries? Va, i ara ho provem. Ara jo sóc l'entrenador i tu em demanes a mi. Va, provem-ho. Vale. Et fa una mica de respecte, no et preocupis. Jo si vols començo, però després continues tu. Això està ben jugat.
Això és ser un educador. No, deixa'm, ja parlaré jo amb l'entrenador i t'ho solucionaré. No, això no és educar. Educar és, anem a preparar una reunió per parlar amb l'entrenador. Ja ho sé. Ara, una cosa, i és que voleu el millor pel vostre fill. Saps que sí? Doncs de vegades el millor pel vostre fill és que es foti l'hòstia. El millor pel vostre fill és que n'apregui. El millor pel vostre fill és que pateixi. Perquè, si no, no aprendrà a solucionar aquests conflictes que li donarà la vida real i que encara serà molt més grossos que en l'esport. Per això l'esport és una de les millors escoles per a la vida. Pep, hòstia, no et pots imaginar el que m'està costant tragar-me l'orgull, no dir res, callar. Vale, sí, d'acord. Jo no t'ho demano per mi. No t'ho demano ni tan siquiera per tu. Aquest esforç sobrehumà que t'estic demanant, que et mosseguis la llengua, que pateixis com un cabroc, t'ho demano perquè és el millor per l'educació del teu fill. Si no tenim clar això, no ho farem, eh? Si confonem les necessitats, no ho farem. No, jo la lio, vaig allà i la lio, i li canto les 40 a l'entrenador. No, és que no va... Perquè tinc raó, Pep. Ja, però t'equivoques, company, t'equivoques. El tema no és si tens raó tu, el tema no és qui té raó, el tema és educar el teu fill. No perdem de vista això, perquè si no, no ens en sortirem. Diuen per aquí al xat, Sònia. Al xat no hi ha cap més intervenció. No sé si algú vol fer alguna observació dels 4 punts del decàleg. Jo volia comentar un tema. Amb això que dius dels pares, de ser només pares, estic totalment d'acord, ha de ser així, però penso, quan observes que l'entrenador o qui sigui s'equivoca molt, pressiona en lloc d'exigir o confon necessitats, quin mitjà, què tens de fer com a pare? Parlar amb ell, buscar això que deies ara fa un moment? Sí. Gràcies per la pregunta. Serà una pauta que sortirà, però mira, ja la responem ara i així ja ens traiem aquesta pauta de sobre. No, i després una altra cosa... Endavant. En qualsevol... Esclar, és que aquí l'entrenador o el tècnic o el qui sigui ha de ser un súper, no? Perquè ha de saber fer-ho tot. Perquè aquí quan dius qualsevol ajuda no necessària, home, i com ho jutja que és no necessària? Ah, que bo! La conclusió que és no necessària. Que bona aquesta pregunta, mestre. Ens esteu ajudant molt, eh? Bueno, no, sí. Bueno, jo penso, clar, perquè hi ha molts moments, jo tinc els fills havien jugat, i ara tinc netes i nets que juguen i tal, i passa el cas de la meva neta concretament que juga bé a tenis i que està arribant a uns nivells una mica bonets, no? I esclar, jo veig que el fill s'hi posa molt nerviós i vas dir que amb ell, escolta, tranquil, deixa-la que jugui, que vagi, que jugui, que intenti disfrutar, que ho faci bé. El mínim d'exigir-li, o sigui, com a mínim exigir-li que dintre la pista es comporti adequadament. Després que guanyi o perdi, escolta, exacte. També no és important, no? Però anem per pams. I esclar, aquest punt, l'ajuda no necessària. Clar, quan el tècnic o qui sigui captarà que allò és no necessari. Espectacular. I què fer davant d'una situació en què veus que els pares observen que l'entrenador està pifiant, vull dir, però no amb les tàctiques i amb el d'allò on s'hi juga més o on s'hi juga menys, sinó que els exigeix, més ben dit, que els pressiona molt. Ara. Doncs anem a pams, gràcies. Què has de fer? Primera, parlar amb l'entrenador. Mai aquests dubtes, aquestes opinions que tu tens observant el treball de l'entrenador, mai desautoritzar el vostre fill, el vostre net, davant de l'entrenador. Volia dir al revés. Mai desautoritzar l'entrenador davant del vostre fill, del vostre net. Mai desautoritzar l'entrenador. Però Pep, escolta, hi ha coses que a mi em costen molt d'entendre, d'acord? És més, fins i tot es pot estar equivocant. Clar que sí. No, segur que s'equivoca. Llavors, què fem? Parlar amb l'entrenador. Entre adults. Escolta, explica'm això. L'altre dia va venir el nano i em va dir que els havies posat aquest càstig. És veritat? Sí. Doncs, hosti, tu, l'hem de canviar perquè vosaltres des d'aquí li esteu educant una cosa i nosaltres una altra, completament diferent. Parlem per posar-nos d'acord amb les línies pedagògiques a seguir. Que tu creus que fa alguna cosa malament? Explica-li.
Bueno, Pep, no és tant que fa alguna cosa malament, sinó que no entenc per què ho fa. Demana la informació. I fins i tot li pots fer suggeriments. Potser no tant a nivell tècnic, amb l'esport que... Sí, la teva neta la tractes molt com si fos una persona gran, moltíssima autonomia, i te n'oblides que és una nena petita. Hòstia, jo crec que aconseguiríem més resultats, més formació, més creixement, a prop, i responent, tu li vas donant llibertat, però que no li dones llibertat de cop. Això li pots dir, això. Aquesta observació li pots dir perquè tu la coneixes. Cada vegada que veieu que hi ha una cosa que no us quadra, que no us mereix confiança, que no acabeu d'entendre, sisplau, per favor, en seguida, no deixeu passar temps, aneu a parlar amb l'entrenador. Si no hi esteu d'acord, li dieu. Si teniu propostes, li dieu. I serà l'entrenador qui decidirà si tot allò finalment ho comunica al vostre fill, al vostre nen. Serà l'entrenador qui ho decidirà. I si de cada 10 vegades que ho decideix, segons el vostre punt de vista, ho decideix malament, hòstia, doncs tu, potser, no sé, hem de parlar una mica més, o potser hem de canviar d'entrenador, potser, no sé, però us heu de fiar d'ells. Mentre deixeu els vostres fills perquè els eduquin, us heu de fiar d'ells. Això sí, parlar amb ells les vegades que calgui. Anem a la segona. Pep, com sabem si és necessària? Espectacular la pregunta, espectacular. Tenim trucos per saber-ho. Primer, que la demani. Si no la demana, com sé que potser la necessita? Els psicòlegs mai intervenim sense que ens demanin. Jo mai vaig pel carrer i trobo una persona i li dic: escolta, et veig una mica deprimit, eh? Vols dir que no hauries d'anar al psicòleg? Mai. Jo només ajudo la gent que em demana ajuda. Perquè suposo que si em demana ajuda és que ja ho ha provat tot i sense una ajuda professional no es veu capaç de tirar endavant. La primera pista que et dono és: li has donat tu o te l'ha demanat ella? Perquè si li has donat tu, potser no és necessària, però si te la demana ella, anem bé, eh? Si te la demana, vol dir que la necessita. Si te la demana, vol dir que la necessita. Ara bé, cada vegada més els petits fan aquest truc. Pep, m'ajudes? M'ajudes a què? A pensar. Home, que no saps pensar, tu? Sí, però em fa una mica de mandra. Si tu m'ajudes... No, això no val, eh? Això no val. L'ajuda només s'ha de demanar quan la persona ha esgotat tots els seus recursos. Tots els seus recursos. Avui, quan m'acomiadi, us ho diré, això. Us diré, tu, si voleu que us ajudi, quan em demaneu ajuda, us heu de mullar. Heu de dir, jo ho faria així, Pep, vale, perquè si em dieu, Pep, què faig? No us ajudo. No val això. No val. L'ajuda només s'ha de demanar quan ja no tens més remei. Si et queda provar una cosa, prova-la. I si no et funciona, després demana'm ajuda. Com sabem si és necessària? Sometent un petit interrogatori a la persona quan et demana ajuda i et diu: és que no sé com fer-ho. Què has provat? Va, explica'm. Què has provat? Això. Ha funcionat? No. Això. Ha funcionat? No. No se t'acut res més que podries provar? Ostres, ara que ho dius, sí. Podria provar això. Provem-ho. Primer provem-ho. Si funciona, no cal que t'ajudi. Ara, si et diu: ostres, Pep, és que ja no sé què més fer, és que jo ho he provat tot, ja no sé què més fer, necessita ajuda. Necessita ajuda. Quan ha esgotat tots els seus recursos, ja no sap què fer, és que, Pep, et vinc a demanar ajuda perquè jo ja no sé què fer, és que jo sol no puc. Està molt bé aquesta pregunta, eh? Us he dit dues coses. Us he dit, esperar que et demani ajuda, no oferir-li tu l'ajuda, perquè si li ofereixes tu, potser li ofereixes quan encara no la necessita i el mal acostumem. No val. Ajuda'm perquè em costa molt pensar. Ajuda'm perquè ara no vull esforçar. Esforça't tu per mi. No val això, eh? No val. Gràcies per la pregunta. Més qüestions sobre aquests 2 punts que acabo d'explicar. Deixa'm fer una observació, Pep, del temps. Ara ens faltarien 3/4 d'hora per acabar aquesta sessió a 2:45 i encara hem d'escoltar 6 punts d'aquest decàleg. Ho dic per si vols gestionar-ho 3 i 3 i fer només una pausa al mig o ens deixes intervenir. Aquest recurs, de fet, la pregunta que m'acaba de fer el company m'ha servit per explicar una pauta més, que ja no hauré d'explicar, per tant ja en portem 5. De fet, ja en portem 5 i estem a la meitat i, efectivament, tenim menys d'1 hora. Ho farem així. Aquest recurs el tinc quan veig que se'm menja el temps, en lloc de fer de 2 en 2, faig de 3 en 3. I així ho arreglarem.
Gràcies, Sònia, per l'apunt. Farem això. A partir d'ara farem tres pautes i una pausa. Engego. Mireu, precisament la que ve ara és aquesta que li acabo d'explicar al company. Deia així, mai desautoritzar a l'entrenador davant del teu fill, de la teva neta. És que aquest entrenador no en té ni idea. És que aquest entrenador no s'aclara. És que aquest entrenador no arribarà enlloc. És que aquest entrenador no serveix per ensenyar a nens petits. Missatges nefastos. Perquè ja no estic parlant de... perquè no és just. Perquè com pot ser que tu jutgis un entrenador? Tu ets entrenador? Quan em pregunten a mi, aquest entrenador és bo o no? Jo dic, jo no ho sé, jo no sóc entrenador. Jo no li puc dir si és bon entrenador. Jo li puc dir si està ben orientat psicològicament. Jo li puc dir, quan dono una instrucció, només diu una cosa, m'agrada molt. O puc dir, quan dono instruccions en dona 20. És impossible que l'esportista retengui 20 instruccions. Això sí que us ho puc dir. Però si és bon entrenador, jo no ho sé. Quan us demano que no desautoritzeu l'entrenador, ja no dic tant per un tema de que no és just que jutgeu la feina d'una persona si no sabeu de què va aquesta feina, no? Ja no vaig per aquí, que també, de passada que també. Ho dic pel vostre fill, ho dic per la vostra filla. Perquè l'esteu confonent, ja no sap a qui fer cas, no esteu fomentant l'autonomia, esteu carregant-vos el valor de respecte a l'autoritat i, el més important de tot, li esteu traient l'autoritat a l'entrenador. L'única eina que necessita per educar. Per tant, aquest el saltem, aquest 5è punt el saltem, perquè ja l'havíem donat. Anem pel 6è. Mai dir al teu fill, a la teva filla, mai dir al teu esportista, a la teva esportista, que és molt bo, és molt bona, fent una activitat. Hosti, tu, ets la llet de pot, ho fas genial, això. No els dieu mai que ho fan molt bé. Sisplau, per favor, no els dieu mai. Ostres, Pep, però quin problema hi veus en que els diguem que ho estan fent molt bé? Jo hi veig diversos problemes, per això us ho aconsello. Primer problema, que s'ho cregui. Si s'ho creu, poden passar diverses coses. Que deixi de treballar, com que ja soc bo, ja no cal que m'esforci, o que m'esforci tant, perquè com que ho faig tan bé, primer problema, deixi d'esforçar-se. Amb la mateixa intensitat que s'estava esforçant ara, que el permetia millorar. Per cert, que jo soc boníssim, Tio, tu darrere meu, perquè jo soc boníssim. Igual s'ho creu, igual perd la humilitat. La humilitat necessària per treballar en equip. Passa'm la pilota tu a mi, que jo sóc el bo. Com ho saps que ets el bo? Tothom m'ho diu? Alerta amb això, Potser perd la humilitat, potser perd l'esforç, perd l'exigència. Primer, risc. Segon risc. Quan li dius que ho fa molt bé, per dir-ho d'una manera, li estàs pujant les expectatives. Ara me'n recordo que un jugador de futbol del Barça, el Pedri, va començar a jugar molt bé i tothom deia és el nou Iniesta. Fins i tot el seleccionador nacional, el Luis Enrique, va dir una vegada li veig fer coses en aquest jugador que no li havia vist fer ni a l'Iniesta. Un noi que és molt jove. Ara no me'n recordo quina edat té exactament, però és molt jove. Això és pujar-li les expectatives, de tal manera que potser els hi puges tant que li crees una pressió addicional. Potser aquest noi només pot aguantar 8 quilos de pressió. Vale. La pressió de la competició ja són 6 quilos, li queden 2. Però si tu li puges les expectatives tant que ha de ser l'Iniesta, potser això li pesa més que la competició. 6 quilos més. 6 més 6, 12, i només en pot aguantar 8. La pressió el xafa. Potser li estàs pujant tant les expectatives que li estàs fent una trastada. Li estàs afegint una pressió que no podrà suportar. Alerta amb això. Ja, però Pep, ostres, però si ho està fent bé, necessita reforç, correcte? Sí, perquè ho continuï fent bé. Però reforça-li l'esforç. No li reforcis el resultat de l'esforç. Ser molt bo és el resultat de l'esforç. Esforçar-se molt és l'esforç. M'agrada molt
com prepares els entrenos. Ho fas molt bé, això de preparar-te els entrenos. Ho fas molt bé. Fas molt bé quan entrenes i no et surt una cosa, ho proves i ho proves i ho proves, encara que no et surti, ho proves fins que et surt. Això m'agrada molt que ho facis. Això està molt bé. No hi ha cap problema en reforçar-li això, en reforçar-li com fa les coses, l'actitud que té cap als companys. Collonut, reforça-li tot allò que depèn d'ell. No li reforcis el resultat. Ja tornem a la primera. Pressió, exigència. Sisplau, per favor, no li diguis que ho fa molt bé. És més, no li diguis tu, perquè és que algú li acabarà dient. Finalment, encara que no li diguis tu, ja veuràs com algú li dirà. Justament per això no li has de dir també tu. Vaig treballar amb un esportista que em va dir: Pep, quan des de que t'aixeques fins que te'n vas a dormir, tot el teu entorn et diu, d'una manera o altra, tio, tu ets l'hòstia, eh? A aquest esportista li passava. Et fan la putada més grossa que et poden fer a la vida. Pep, és impossible que no t'ho acabis creient, és impossible que no afluixis la marxa, és impossible que això no et faci mal. És impossible, Pep. Sisplau, per favor, vull treballar amb tu, Pep, em va dir, perquè tu no em diguis que sóc l'hòstia. Fota'm canya, Pep, perquè és que l'hòstia ja m'ho diu tothom. Alerta amb això, eh? Mai li dieu que ho fa molt bé, però amb qualsevol cosa, no només amb l'esport. Si estudia música, també. Si va al col·le i treu molt bones notes, també. Però deixa'm reforçar-li. Reforça'l, que es planifica molt bé el temps d'estudi. Reforça-li això, però no li reforcis que treu 10. No li reforcis. Última. Toquem el tema de quin esport ha de practicar el vostre fill. Ara toquem aquest tema. Però el resum, la pauta, el que m'agradaria que escrivíssiu en aquest decàleg, que ja no és decàleg, perquè heu dit moltes coses que jo afegiria al decàleg, ja em sembla que anem per 15 o 16 coses. Quedeu-vos amb les que us més ajudin, Seria, quin esport ha de practicar el vostre fill? Molt fàcil de respondre. De respondre, sí. El que més li agradi. O els que més li agradin. Aquesta seria la pauta. Els joves esportistes han de practicar els esports que més els agradin. Aquest seria el resum. El vaig intentar justificar i us dono paraula. Pep, el meu fill ha de fer l'esport que millor se li doni. Qui ho diu, això? No, perquè d'aquesta manera tindrà més possibilitats d'èxit. Ja, però és que l'objectiu no és que tingui èxit. L'objectiu és que el formi, l'activitat esportiva. Si practica un esport que no li agrada, però té molt talent, no l'aprofitarà. És més, per què vols que practiqui un esport que tingui molt talent? Perquè ho faci bé, no? Per poder dir que per xulejar que és el teu fill, ja hi tornem a ser. No ha de practicar l'esport que millor se li doni. No, ha de practicar l'esport que més li agradi. Pep, ha de practicar un esport i decidir ràpid i quedar-se ràpid ja amb aquest esport i practicar durant tota la vida. No. Diversificació, provar molts esports diferents, abans que unificació. Quedar-se amb un. Així, per fer així. I per què, Pep? Perquè ningú es compromet amb allò que no tria. Ningú es compromet amb allò que no tria. I per triar, com a mínim, n'has de tenir 2 per triar. I si en tens 7 i tries un, tries el tenis, per exemple, has provat 7 esports i tries el tenis, aquesta tria té molt sentit, perquè vol dir que el tenis, per tu, té alguna cosa que no has sabut trobar en els altres esports. Això sí que m'agrada. Pep, ha de practicar un esport d'equip. M'ha fet pensar a la companya de karate quan ha intervingut. Ei, prou d'aquesta separació. Esports individuals, esports d'equip. Ha dit la companya, quan competim, competim sols, individualment. Això és veritat. Hi ha esports que quan competeixes són individuals. Però escolteu una cosa. Tots els esports, entrenant, són d'equip. Tots. Us podria fer una llista molt llarga d'esports individuals on l'entrenador m'ha demanat que fem d'aquell grup d'entrenament un equip. Perquè s'han adonat compte que entrenant, si s'ajuden entre ells, si cooperen, arriben més lluny que cadascú per separat. Entrenem com a equip i competim individualment. Per tant, això de que faci futbol perquè és d'equip, tots els esports entrenant són d'equip. I tots els esports competint en algun moment donat
són individuals. El que tira el penalti, això és un esport individual. Pep, ja, però, ostres, però... A mi m'agradaria que provés futbol, i a mi també, per provar que provi quants més millor. Ei, que si en vol fer 4, encara millor. Home, és que 4, al final, per un tema d'horaris no arribarem. Bueno, doncs que en faci 3. Però això que s'ha d'especialitzar, qui ho diu, això? Per ser molt bo en una cosa, sí. Home, clar, sí, però qui t'ha dit que l'objectiu és aquest? Quan el nano vulgui prendre-s'ho seriosament, ei, he provat molts esports i m'agradaria especialitzar-me en tenis i prendre-m'ho seriosament. Bueno, som-hi. Aviam si és veritat que pagues el preu. Aquesta és l'última. Obro micros aquí. Recordeu, les 3 coses que hem dit fins ara. Mai desautoritzar l'entrenador davant del teu fill, 1. 2. El teu fill ha de practicar l'esport que més li agradi. I 3. No els hi diguis mai que ho fan molt bé. Endavant. Jo respecte a això que dius que no s'hi diguis mai que ho fan molt bé, suposo que ho dius des d'un punt de vista general i global, no en particular de determinats moments de la pràctica esportiva. Exacte. Per exemple, perquè jo, per exemple, quan jugava a l'handbol, que jo jugava a handbol quan era jovenet, me'n recordo que l'entrenador sempre em fotia crítiques quan fallava un salt a l'àrea o quan feia una d'aquestes. I jo a vegades deia, bueno, almenys digue'm alguna vegada que ho foto bé, perquè si un dia faig un gol i salto i faig un gol, digue'm també que ho faig bé. Vol dir que no em digui sempre d'allò. Per tant, interpreto que quan dius això és dir, aquest és molt bo, sempre és molt bo, però que els hi pots dir que és bo o que ho ha fet bé en aquella jugada determinada o en aquell moment determinat. Veieu com ens esteu ajudant molt? No és que els hi puguis dir, és que els hi has de dir. Vaig a dedicar una anècdota que m'ha passat a mi professionalment, sobretot als entrenadors que ens estiguin escoltant. Un dia una gimnasta em va venir a veure i em va dir, una gimnasta que, perdoneu, estava tinguent una progressió espectacular i que tots els seus entrenadors deien que aquesta nena anava per figura mundial. Mundial, eh? Em ve i em diu, Pep, ho vull deixar. Què dius ara? No, m'ho puc creure, home, m'estàs prenent el pèl. Però si estàs millorant, com un tiro, i ets boníssima, tothom ho diu, i guanyes tots els campionats. I diu, sí? Diu, això ho dius tu, tio. Diu, a l'entrenament ho faig tot malament. No un dia, tots els dies. Tot el que em diu l'entrenador són coses que faig malament. Vols dir que sóc tan bona? No, home, no. No m'ho crec. Bueno, vés a mirar-ho. Vaig anar 3 dies a veure l'entrenament. 3 dies diferents, entrenaments de 2 hores. Em vaig posar al costat de l'entrenador no sabia que jo mirava això, i la nena tenia raó. En aquests 3 entrenaments que vaig anar jo, en cap moment li va dir que havia fet bé una cosa. En cap moment. Quan va acabar el 3è entrenament li vaig dir a l'entrenador, tenim un problema. Aquesta noia ho vol deixar. Què dius ara? Sí, saps per què ho vol deixar? Perquè tu mai li dius el que fa ben fet. I ell em va dir, sí, home, sí, ella ja ho sap el que fa ben fet. No. Ni els professionals ho saben. Esportistes professionals m'han dit a mi, digue-li a l'entrenador que ens digui quan ho fem bé, perquè nosaltres no ho sabem, això. No ho sabem sempre. Ei, si tu vols que ho segueixi provant, li has de posar gasolina, benzina. I la benzina és el reforç, l'autoestima. Si no la reforces, aquesta nena es pensa que ho fa tot malament. I una tia que anava, una nena, una gimnasta que anava per figura, quan finalment ha acabat sent, l'haguessin pogut perdre per no tenir present el que ens acaba d'explicar el company, per no dir-li que estava fent bé allò que li havia demanat fer. Sí, quan dic que no li has de dir que és molt bo, de fet, la paraula seria aquesta. Una cosa és dir que ho has fet bé i l'altra és dir que ets molt bo. La diferència entre bé i bo, que només és una lletra, és que bo és sempre, com ha dit ell, i bé és això que t'acabo d'explicar ara, aquest gest l'has interpretat molt bé i l'has fet molt bé. Això és el que et demanava. Ho has de fer sí, no xa. Això és. Sisplau, per favor, entrenadors, el primer que heu de fer abans de donar una correcció és fer un reforç. Perquè si no, no esteu omplint el dipòsit d'autoestima. No esteu omplint el dipòsit de motivació perquè continuï entrenant amb un nivell alt d'autoexigència aquell esportista. Gràcies. Més coses.
Doncs continuem. Quería hacer Va. Perdona. Quería hacer un comentario respecto a esto que hemos hablado antes, de una pequeña anécdota que nos pasó en un campeonato no hace mucho. Genial. Y es que tenemos una persona que trabaja genial, trabaja muy bien, pero justo antes de salir a competir estaba como atascada, no había forma y se atascaba y estaba entrenando en un rincón y me sale muy mal y empezó como a hacer pucheros, que no quiero, que no sé qué, que muy mal. Y al final, a pesar de hacerlo mal, tuvimos que decir, es que lo haces perfecto, lo haces maravillosamente, es que no ves que está fantástico, es que pues esta subida de autoestima fue la que le llevó al éxito, es que si no hubiera podido salir. Qué Entonces, bueno. cuando tú has dicho, es que no hay que decir nunca que no hace bien, digo, me está partiendo por la mitad del tema, ¿no? No. Una cosa es que lo hace bien y la otra es que es muy buena. Ya. O sea, hemos tenido bueno, es un poco de esta gestión, ¿no? Que hemos tenido que hacer eso. En ese momento lo estaba haciendo mal, porque lo estaba haciendo mal, no le estaba saliendo nada, pero hubo que gestionarlo de esta manera para que dijera, hombre, pues sí, pues puede que me esté equivocando en lo que estoy pensando y reaccionase sobre sí mismo y lo hiciera bien. Qué bien. Pero bueno. Autoestima. Exacto. Autoestima. Exacto, es ahí. La autoestima es el mejor golpe, el mejor gesto, la mejor arma que tienen los deportistas cuando salen a competir. Exacto. Yo he visto deportistas que con autoestima han sido determinantes, han sido excepcionales y sin autoestima han sido uno más. Con autoestima, el mejor o uno de los mejores. Sin ella, uno más. Eso es. Hay que cuidar la autoestima. ¿Y cómo se cuida la autoestima? Reforzando aquellas cosas que solo dependen de esa persona y que las está haciendo muy bien. Muy bien. Perfecte. Ei, gràcies, família, perquè estan sortint coses que veus que jo no pensava explicar, però que són tan importants o més que les que jo pensava explicar. Seguim. No hi ha vegada que vagi a donar una xerrada a un club, a pares, entrenadors, o que sigui, que no em facin aquesta pregunta. Sempre em feu aquesta pregunta. Em dieu, me la feu així, la pregunta. És el punt número 8. Pep, els millors entrenadors del club han d'entrenar els petits, veritat? Jo no estic d'acord. Vaig intentar justificar-me. Estic d'acord amb la idea, però no estic d'acord amb com ho dieu. Jo crec que els petits han de ser entrenats pels millors entrenadors de petits. No necessàriament els millors entrenadors del club. Permeteu-me la broma. Jo no sé si en Guardiola és bon entrenador de nens petits. No ho sé, No el coneixo. Potser sí, Però suposar que perquè és bon entrenador de nens grans també ha de ser entrenador de nens petits és molt suposat. Però, Pep, és molt important que comencin amb les bases ben bones i que tinguin una persona que els hi faci agradar l'esport i que els hi transmeti molts valors, el títol de la xerrada d'avui. Clar que sí! Bueno, ha de ser el millor, clar, el millor de petits. No confonem els termes, Jo vull el millor per ells, però el millor és el millor de petits. Perquè el que no val, com va dir aquell psicòleg una vegada, els petits són adults en miniatura. No. Són una altra cosa. Unes altres regles del joc. Jo sé les regles del joc per gestionar els adults, per educar els adults. Les divideixo per 4 i ja tinc les regles del joc per portar els nens. No. Són unes altres regles del joc. No ho confonguem, això, Posem-hi els millors, sí, però els millors de petits, Seguim. Aquesta us toca a tots, perquè aquí hi ha molts dirigents, però també hi ha entrenadors que són coordinadors d'entitats esportives. I ara us vaig a fer una petició. És la número 9. Però la tinc més clara. Jo crec que tots els clubs, totes les entitats esportives, hauríeu de definir clarament, i vaig a ser operatiu, posar per escrit amb un document que
que tothom pugui, que es pugui compartir amb la gent, posar per escrit la vostra filosofia com a club. Jo vull que em digueu, vosaltres feu béisbol? Ah, sí? Hòstia, no sabia que feia béisbol. Hòstia, jo us ho dic perquè volia portar el meu fill al béisbol. Estava buscant un club que fes béisbol aquí al barri. No sabia que estàveu vosaltres. Sí, sí. I quina filosofia teniu? El resultat. El més important és aconseguir resultats per promocionar categories, per arribar a dalt, per crear estructura. I, per tant, qui juguen? No, els que poden donar més rendiment. Independentment de com hagin entrenat, sí. Independentment de l'edat que tinguin, pot passar que un nen molt petit no jugui perquè no és bo. Ah, exacte, en aquest club sí. Ah, vale, doncs jo no portaré el meu fill aquí. Però potser un altre sí. Jo crec que teniu l'obligació de fer això. Ei, potser ja ho esteu fent. Si ho esteu fent, m'agradaria que expliquéssiu com ho feu, anècdotes com acaben d'explicar, que il·lustrin aquest punt de definir clarament la filosofia del club. Us dono la paraula. ¿Ho teniu per escrit o no? Nosotros no lo tenemos por escrito, pero siempre lo promocionamos de esta manera. Escuela de karate, escuela de valores. O sea, y esto nos define para todo. Por lo tanto, para nosotros lo más importante es educar personas. A partir de ahí entramos en la parte técnica y a partir de la parte técnica, el mejor técnico sacará mejores resultados en una competición. O sea, es una progresión desde abajo, desde crear personas, desde darle valores a las personas, educarles, hacerles buena gente y entonces conseguir que con la técnica consigan resultados. Es la progresión, o sea, y es lo que definimos siempre. O sea, a nadie le decimos, oye, tú tienes que ganar y tienes que ganar. No, perdona, tú tienes que ir a salir y disfrutar. Disfrutar en una competición, disfrutar en el entreno, disfrutar con tus compañeros, crear amigos, crear familia y a partir de ahí, pues, hacer del karate tu objetivo de vida. Es nuestra misión. Eso, bueno, es lo que es. Me ha encantado. Me ha encantado tanto que voy a pedir que los compañeros que están aquí conectados hagan el mismo ejercicio que acabas de hacer tú. No lo tenéis por escrito, pero es que no te hace falta. Porque mira qué bien que lo cuentas, lo tenéis clarísimo. Sí. Es más, yo incluso apuntaría a mi hijo aunque no fuera por el karate, solo por la filosofía educativa que tenéis. Sí, es así, o sea, no hay otra. O sea, la llevamos a cabo por este camino. Genial. Claro. Genial. Qui més s'atreveix a fer aquest exercici? Explicar-nos així com ha fet ella la filosofia de la seva entitat. Acá, Jorgelina. Sí. Bueno, yo trabajo con Fede, que estamos en el Club Caleia, y nosotros lo que tenemos como filosofía es, digamos, el fútbol con valores, digamos, ¿no? Y tenemos establecido una serie de valores que, en realidad, el fútbol como herramienta para transmitir actitudes, valores, hábitos que hagan de las personas que vienen al club mejores personas. Bien. Los valores salen de nuevo, salen siempre los valores. ¿Sí? Pep, mira, Pep, nosaltres des del punt de vista que podem compartir moltes experiències amb moltes entitats, m'agradaria que donessis un consell, a part de l'enfoc, a aquelles entitats que creuen que tenen una filosofia, però a l'hora de la veritat no poden aplicar-la. És a dir, es troben amb factors, es troben amb miralls, es troben amb moltes coses que no poden implementar el que voldrien fer. És a dir, comencen amb grans expectatives i entre, clar, és que tu has definit molt bé molts grups que han de concordar perquè l'experiència sigui molt positiva, no? Des de començar per els entrenadors, joves entrenadors en experiència, amb els pares, i concordar tot això amb la filosofia del club, de vegades no és... Gens fàcil. No s'arriba a cap lloc. És a dir, que aleshores és quan hi ha un malestar, és quan el jugador o el pare mira de reüll a altra entitat
és quan hi ha aquest traspàs que ja sí que guanyen. És a dir, tots comencem amb un tema de valors molt important, aquesta era la idea, tots volem això de cara a la canalla, i no us oblidem que molts de vosaltres esteu en el món educatiu, no en el món de la pressió del federat d'alt nivell. Correcte. Això és semiprofessional o professional. I tots els que estem aquí, la majoria, estem en un món molt amateur, molt educatiu, no? Aleshores, quina seria la frase amb més coherència amb aquelles entitats, modestes entitats, perquè tenim moltes, que volen tenir una filosofia ben feta però que no poden. És a dir, què han de tocar? Quines tecles haurien de tocar? Carai, que bona aquesta. No sé si ara se m'escolta bé. Jo t'escolto perfecte. En resum, quina seria el mecanisme recomanable perquè les entitats modestes impliquin de tal manera la seva filosofia, que tots volem una filosofia de valors que en principi sempre molt maca, molt bona, però de vegades es queda a mitges. I jo volia que expliquessis una miqueta tu, des de la teva experiència, com podem treballar aquestes entitats a aconseguir aquestes fites en aquest sentit, no? Molt bé. Perquè a vegades tenen referències d'altres entitats i bueno, el mirall d'altres entitats de vegades sembla que és suficientment una pressió afegida en aquestes entitats modestes. I tant. A veure si us puc ajudar, perquè cada vegada són més difícils les preguntes que em feu. Mireu, dues idees així a raig, fàcils d'entendre. La primera, quan no puguis transmetre uns valors concrets, que són els que a tu t'agradaria transmetre, conforma't en transmetre la necessitat de tenir valors. Potser us ho podré fer entendre més amb els pares. Moltes vegades parlo amb pares i amb mares i em diuen és que inculcar valors vol dir transmetre els nostres valors als nostres fills. Dic, no, això no, Això no, Per començar, sí. Per començar, sí. Si vols, per començar, li pots transmetre els que tens tu, algun deus tenir de bo, però no es tracta tant de transmetre uns valors concrets, sinó la necessitat de tenir-ne uns. És més, per exemple, el meu pare té 94 anys, saps? I els valors que amb ell el van ajudar a tirar endavant en la vida actualment han quedat una mica desfasats, s'haurien de complementar amb uns altres. Per tant, si el meu pare en transmet, tot i que de tots els seus n'hi ha hagut 2 que m'han salvat la vida, llavors, poca broma, però quan no pugueu transmetre uns valors determinats perquè l'entorn no us acaba de deixar, no tireu la tovallola, transmeteu la necessitat de tenir uns valors. Això sí que és important. És més, jo no puc fer un rànquing de valors. Vale, que a mi m'agradi molt l'autonomia, perquè el veig com el valor resum de tot, és una cosa, però per mi tots els valors són igualment vàlids, et poden ajudar igualment a tirar endavant. La cooperació és més important que el sacrifici? Hòstia, què vols que t'hi digui, saps? Per tant, quan no puguem transmetre uns valors concrets, conformem-nos, que ja és moltíssim, amb el fet de transmetre la necessitat de tenir uns valors. I això només depèn de les persones, no depèn de les institucions. Em sembla que això pot salvar una mica la situació. Una. Dues. Aviam, jo tinc una frase que sempre faig servir, que és l'esport, si no serveix sobretot esport, és una cosa, és negoci, igualment lícit, però no és esport formatiu. D'acord, jo sempre dic això, però, aviam, una cosa, no tots són els valors. L'esport també ensenya altres coses que estan molt bé per anar per la vida i no són exactament valors. Què vols dir, Pep? Hàbits. Hàbits, un munt d'hàbits. Hàbits d'higiene, hàbits de descans, hàbits d'alimentació, hàbits de desconnexió, hàbits de relació social. Això també et pot servir, Això també et pot servir per la vida. Ja, però, ostres, l'hàbit de menjar d'una manera moderada, d'això sana i equilibrada, això no és un valor. Bueno, però és un hàbit que et pot ajudar molt a tenir una vida sana.
quan no puguem transmetre uns determinats valors perquè no transmetem hàbits. És més, hi ha una altra cosa tan important com els valors i els hàbits, recursos. Recursos per anar per la vida. Avui n'ha sortit un, parlant amb vosaltres aquí, demanar ajuda. Una de les coses que m'han ensenyat els esportistes, que m'ha servit més per la meva vida, és a demanar ajuda. És guapíssim, això de demanar ajuda. Això no només serveix en l'esport, això serveix en la vida. Ja he posat aquest exemple, però puc posar molts més de lliçons que m'ha ensenyat l'esport. Per tant, no apostem tot en els hàbits. Perdó, en els valors. Repartim-ho. De l'esport es poden aprendre valors, hàbits i recursos. Què ens diuen, Sònia? Pep, suposo que parlant d'això, quan preguntaves quina és la vostra filosofia de club, el Carles ens diu jo entenc que el club entén que tots els equips són formatius i educatius, vol dir el B, el C, el D, i més avall ens diu i els equips A són més competitius, sense oblidar formació i educació. Aquesta seria la filosofia. Del club. Genial. Vull aprofitar per dir una cosa sobre els equips A, B i C. Vull només compartir amb vosaltres la meva experiència i no pretenc que estiguem d'acord. Però la meva experiència té una cosa, és llarga, és sostinguda i sé com han acabat els experiments. Puc fer un seguiment i puc parlar-vos al cap d'un temps. La meva experiència, insisteixo, no hem de compartir-la, la meva experiència diu que ha posat els millors a l'A, els que van després dels millors en el B i els més dolents en el C, això no funciona. No funciona. Jo seria partidari de barrejar-los tots en els 3 equips. No parlo de resultats. Per suposat que si tu poses els millors tots els millors en un equip, en l'A, tens més opcions, si els fas entendre entre ells, tens més opcions que aconsegueixin resultats immediats. Clar que sí. No s'ha de ser psicòleg per dir això. Jo parlo del que aprenen. Jo parlo del temps que porten jugant aquest esport. La meva experiència em diu que la possibilitat d'abandonament dels jugadors és més alta quan més a prop estàs de l'A. Els que més acaben cremats i abandonant són els que estaven a l'A. Més que els del B i més que els del C. Però, insisteixo, no tenim per què estar d'acord. I per què ens dius tot això, Pep? Perquè no caieu en l'error de posar els millors en un sol equip. Un sol equip, l'equip millor no és el que té les estrelles. L'equip millor és el que és capaç de fer una cosa més compensada. Ja no només des del punt de vista de resultats, sinó formatiu. Formatiu. Seguim. El xat no tenim cap més intervenció. Pep, estaríem esperant el punt 10 del decàleg. No sé si me permiten ahora. Sí, por favor. Es que, bueno, encontrar que no coincido contigo, Pep, para mí me emociona. Normalmente coincido con todo. Quería agradecer primero rápidamente al Kunsei y a ti por la charla. Y lo aprovecho este momento porque lo quiero relacionar con la pregunta que hacía antes en el chat. Sí. Porque creo que coincide la pregunta que hacía de qué hacemos cuando nos encontramos con diferentes niveles de necesidades. Yo me refería a cómo atacarlo desde los objetivos del no conocer las necesidades que, como decías tú, ¿no? Puedes quedar un ratito antes o dedicar cierto tiempo, sino cómo gestionar esos diferentes niveles que pueden ser de implicación, pueden ser de compromiso, pueden ser de objetivos, y que haya un jugador, un niño, un adulto que de repente su objetivo es ganar, y creo que es lícito que un objetivo sea ganar, y el otro que simplemente venga a ser amigos, y cuando hay 2 o 3 tipos de objetivos o compromisos o implicaciones dentro del mismo equipo, es muy difícil poder gestionar esto y llegar a que todo el mundo esté contento, que al final podría ser el objetivo principal, ¿no? Debería. Y lo relaciono con esto porque la experiencia mía, mucho más corta que la tuya y seguramente mucho más pobre, me ha hecho darme cuenta de todo lo contrario. Yo entré a un club de pueblo que creía que todos los niños tenían que estar con sus amigos en el grupo que le tocaba y que daba igual los niveles, y me he dado cuenta que de esa forma también había niños que lo pasaban mal y que sufrían, porque de repente el que no lo hacía tan bien no tocaba un balón en todo el entreno, sus propios compañeros de repente se la pasan menos, y por mucho que trabajaras
con el más bueno, que tiene que ser compañero, y se la tiene que dar igualmente, es muy complicado llegar a que todos entiendan que solamente es formación porque también quieren competir. Y en estos 3, 4 años que llevo, con la homogeneidad de los grupos, da igual si son buenos o si son malos, la experiencia me ha dicho que al final todos son más felices y están más contentos, disfrutan más de la práctica deportiva, incluso algunos hasta bajándolos de nivel son muchos más felices. No es un tema de nivel, sino de que todos se sientan lo más cómodo posible dentro del grupo. Es verdad que a veces incluso ofreciendo mayores niveles han estado tristes o ofreciendo mejores niveles más contentos. No es un tema de nivel. Creo que sí que la homogeneidad del grupo, al menos la experiencia mía lo que me dice es que es la clave para que ese grupo pueda funcionar. Siempre, a cualquier nivel, trabajando desde la formación, no desde el resultado. Genial. Gracias por la oportunidad de explicar mejor, porque creo que estamos diciendo un poco lo mismo, pero he ido tan rápido que creo que no se me ha entendido bien. Por cierto, aprovecho. ¿Formar o ganar? Oye, es que no es incompatible. No, es que no es incompatible. Sí, ¿quién quería decir algo? Sí, yo quería comentar Adelante. algo. Sí, quería comentar. Vamos a ver, nosotros tenemos clases por edades. Dentro de esa clase hay chavales y adultos también, en la hora de adultos, que funcionan muy bien, es decir, que comprenden perfectamente la técnica, que la trabajan perfecto, y hay gente que le cuesta un montón. Pero tienen que estar todos contentos, trabajando, y lo que intentamos es que los que tienen más capacidad ayuden a los que tienen menos capacidad. Trabajen todos en conjunto y se lo pasen bien. Al final, consigues que en el entrenamiento, que la finalidad del entrenamiento es el día a día, que vayan entrenando y que vayan viniendo, consigues que en el entrenamiento se lo pasen genial, tanto los que son muy buenos como los que no lo son tanto, y luego el que no tiene capacidad ya sabe que no puede competir. Entonces, él mismo se aparta y dice, no, yo no voy a salir a competir, yo simplemente disfruto en el entreno. Y los que sí tienen esa capacidad dicen, sí, yo sí que salgo a competir. Ellos mismos, y el que no tiene capacidad dice, bien, tú sal. O sea, yo he encontrado que para nosotros, somos un deporte individual, pero hay una familia dentro de cada horario y esa familia se tiene que llevar bien. Y sobre todo la parte de los niños, que son así como más, digamos que son un poquito más incisivos, es que no sé qué, intentamos que esto no pase nunca. O sea, no hay niños malos, hay niños que trabajan lo que pueden, hacen lo que pueden, les reconoce lo que puede y dentro de eso funcionan y son felices. Pues ya está, suficiente. Para nosotros es bastante y tiene que serlo también para sus compañeros. Y este es el valor que tenemos que inculcarle. Que todo el mundo, pienso, desde la práctica que llevamos, que todo el mundo trabaje con buenos y con malos, que se lo pase bien, que los acepte como son. Las personas son como son, hay que aceptarlas, hay que trabajar con ellas y hay que ayudarles a mejorar. Eso es. Ahí, pues ya los que van a competir ya son los que van a competir, ¿vale? Pero en el entrenamiento entrenamos todos y todos hacemos lo mismo. Esto es un poco lo que quería aportar, mi granito de arena. Pero tu granito de arena es muy coherente con la filosofía que nos has contado que tenéis. Muy coherente. Sí, señor. Sí, señora. Entonces, pero claro, planteamiento individual. Si tuviéramos que hacer equipos que compiten juntos, entonces vamos a la pregunta del compañero. 2 ideas. Primera idea, o formo o gano. ¿Formar o ganar? No, perdona, no tienes por qué elegir. La mejor forma de ganar es formar. De ganar de forma sostenida en el tiempo es formar. Por lo tanto, formar no implica renunciar a ganar. Y de la misma manera, ir a ganar tampoco implica renunciar a formar. Al contrario, no son incompatibles. Vamos al tema de la homogeneidad de los equipos. Cuando yo estaba hablando de los 3 niveles, partía de la base de que los 3 niveles van a lo mismo, van a ganar. Para mí, que los grupos tienen que ser homogéneos, estoy totalmente de acuerdo. El tema es con qué criterio hacemos esa selección para que sea homogéneo. Para mí, el criterio más importante, el compañero lo ha explicado a la perfección, es el compromiso, es
cuánto están dispuestos a poner. Cuánto importante es el deporte para ellos. ¿Para qué quieren el deporte? Esas necesidades que decíamos al principio. Tendría que haber en el club un equipo, un grupo de entrenamiento donde van los que van a pasárselo bien, a hacer amigos, y si puedo aprender, aprendo. Pero si no, no pasa nada, porque esto es chulísimo, es divertidísimo. Y es como si saliera con mis compañeros. Tiene que haber un espacio donde esta gente pueda disfrutar del deporte de esta forma. Ya, pero hay otra gente que están dispuestos a poner mucho de su parte para mejorar, porque creen que pueden mejorar mucho y les gusta mucho mejorar. Bueno, a estos los ponemos juntos en otro grupo. Su nivel de ambición, esto es, de compromiso, es lo que les va a condicionar en qué grupo los voy a poner. ¿Cuánto estás dispuesto a poner? Yo solo 5, con los de 5. Yo 20, con los de 20. Yo 100, con los de 100. Oye, continuamos porque me ibais a regalar 2 horas de vuestra vida y quedan 4 minutos. Y solo tengo una pauta que se explica muy rápido. Hay un proverbio que dice: lo difícil no es llegar, sino mantenerse. Yo creo que es todo mentira. Todo mentira. Primero, que lo difícil es llegar, y lo segundo, lo de mantenerse. Como si mantenerse fuera posible. En esto de la mejora, del aprendizaje, si no mejoras, empeoras. Lo que pasa es que empeoras tan lentamente, que ni tan siquiera te das cuenta de que estás empeorando. Solo desde fuera se podría ver que estás empeorando. Tú, desde dentro, lo tienes muy difícil. Hostia, Pep, te he visto 5 o 6 charlas de las que das últimamente. No tienes que... Yo creo que repites, no dejas hablar tanto a la gente. Hostia, pues yo no me había dado cuenta. Sí, lo haces. Ah, no lo sabía. Me gustaría cambiar lo difícil no es llegar, sino mantenerse por si no mejoras, empeoras. Si no mejoras, empeoras. Ya, pero ¿esto qué tiene que ver con la charla de hoy? Muchísimo. ¿Sabes quién te va a decir que estás empeorando? Tu entorno. Ya, pero esto, ¿qué lo dices? ¿Para campeones del mundo? No, para cualquier nivel. Para cualquier nivel. Nos acabas de decir que no les digamos que son buenos. Eso es. Entonces, ¿qué les decimos? Lo que hacen mal. Ser sinceros con ellos. Cuando os piden opinión, darle observaciones que solo veis vosotros desde fuera, que él desde dentro va a ser difícil que se dé cuenta. Creo que esta regla del juego, si no mejoras, empeoras, creo que es una de las que más puede motivaros a trabajar para seguir mejorando. No, imaginaros esta respuesta por parte de uno de vuestros deportistas. No, yo ya estoy bien así, yo me mantengo así, yo no quiero ir a más, pero bueno, tengo un 7, pues voy a continuar en el 7. No. Si tú lo haces para ser mejor, no vas a ser un 7, vas a ser menos. Porque el otro está entrenando y porque tú te vas a apalancar. Esta era la última, ¿vale? Hey, pero insisto, no tenéis por qué quedaros las que os hayan sido útiles, dichas por Pep Marí o dichas por cualquiera de los que habéis intervenido en esta charla. Me quedas no porque me habéis caído muy bien, sino porque lo hago siempre en todas las charlas y me podéis hacer cualquier tipo de consulta de ahora en adelante durante toda vuestra vida. Sobre todo lo que hemos hablado hoy o sobre cualquier tema relacionado con la psicología y la educación de deportistas, eso sí. Psicología clínica no, psicología deportiva, por favor. Mi email es mi nombre, yo me llamo Pep Marí, pues aquí va sin acento, todo junto, en minúsculas, Pep Marí 4 con números @hotmail.com. Si alguien lo escribe por ahí en el chat, pues mucho mejor. pepmari4 @hotmail.com. Quien avisa no es traidor, es formador. Si me escribís aquí, eso es. Y me decís, Pep, me pasa esto, ¿qué hago? No os voy a ayudar. Primero os tenéis que mojar vosotros. ¿Queréis que me moje yo? Primero vosotros. Pep, me pasa esto. No sé si hacer esto o esto. ¿Tú qué harías? Os ayudo.
Pep, me pasa esto. Ya hemos hecho esto y esto y nada ha funcionado. ¿Qué más podemos hacer? Os ayudo. Pero Pep, SOS, no os ayudo. Esto no es fomentar la autonomía del personal. Y aquí estamos para eso. Nuestro trabajo de todos los que estamos aquí es el mismo. Es quedarnos sin trabajo. Favorecer la autonomía de las personas que estamos formando. Equipo, les paso la palabra a ellos para que despidan esto, pero por mi parte agradeceros, daros muchas gracias por la complicidad. Yo no me esperaba tener este nivel de participación, casi que he hecho simplemente de director de orquesta, que es de lo que se trataba. Gracias por vuestra complicidad y hasta siempre, equipo, hasta siempre. Sonia, no sé si quieres despedir esto. Ha estat un plaer, Pep. Jo crec que has de despedir tu la xerrada. Per mi ha estat un regal. Vull que la despedeixis tu. Jo m'he quedat amb dues coses. Jo me'n vaig aquí pensant que no hem de perdre l'enfoc. Siguem pares, mares, entrenadors, directius, estem planificant les coses en un despatx, no perdem l'enfoc, estem educant, estem aquí per educar. Els resultats és una eina que tenim. I la segona cosa, que no només per l'esport, sinó per la vida. Dialoguem més, parlem més. Molts dels problemes que tenim, si els tractem en lloc i temps correcte, ja no són problemes. Carai, Sònia, Déu-n'hi-do, Si has aprofitat aquesta xerrada així, això ha valgut la pena, Acabo. L'objectiu no és guanyar. Mai. Fins i tot en l'esport professional. Què dius, Pep? Sembla mentida que hagis treballat amb esportistes professionals. Precisament per això us ho dic. L'objectiu no és guanyar. L'objectiu és créixer, no parar de créixer. I, per cert, una bona manera d'intentar créixer és intentar guanyar el teu rival, això sí. Però guanyar és un mitjà, no és l'objectiu. L'objectiu és créixer, formar. I el mitjà, un dels mitjans pot ser intentar guanyar. Però n'hi ha un altre que l'heu dit aquí, que és intentar-te superar. Aquest també va bé. Objectiu, créixer. Mitjans, guanyar, superar-se. Equip, moltíssimes gràcies a tots els que heu intervingut i fins la propera. A reveure.